Crec que la trobada és molt interessant, sobretot per les persones que estem començant en la nostra vinculació amb el casal, perquè ens ajuda a entendre una mica l'estructura i les diferents àrees de treball del casal dels infants. També heu conèixer una mica quin és l'ideari, quin és el propòsit, per què fem el que fem com a casal dels infants. Doncs la trobada anual és el primer any que he vingut i és que m'ha agradat molt perquè no sabia que feien aquestes coses. I amb tanta gent he conegut a moltes persones i m'ha agradat molt. Ha sigut un moment també d'aturar-se una mica a reflexionar sobre el que estem fent, que a vegades estàs immers en el dia a dia i poder parar i pensar de no quedar-nos en la comoditat.